Jaume Matas ja és a la presó de Palma, traslladat des de la d'Aranjuez, on compleix 3 anys i 8 mesos de condemna pel cas Nos. Ara és en espera de l'obertura d'un nou judici contra ell. A partir de demà el jutjaran a l'Audiència de les Balears pel cas Son Espases. L'expresident haurà de fer front a una petició de pena en aquesta ocasió de 4 anys i mig per presumptes delictes de corrupció, frau a l'administració, malversació i tràfic d'influències per irregularitats en l'adjudicació del concurs públic per construir l'actual hospital de referència, licitat el 2006 per 778,4 milions d'euros. Per la consellera de Salut, Aina Castillo, sol·liciten 15 mesos de presó i 12 anys d'inhabilitació. Per Sergio Bertran, exdirector del Servei Balear de Salut, 3 anys de presó i 8 d'inhabilitació. A l'empresari Jesús Peinado, 2 anys de presó i també 8 d'inhabilitació. Segons les acusacions, la manipulació del concurs l'ordenà Matas i fou executada per Castillo i Bertran per beneficiar il·lícitament a la Unió Temporal d'Empreses liderades per OHL de Juan Miguel Villarmir. El judici està previst que duri fins al 30 de juny.